L'Espai d'Inclusió i Formació Casc Antic és una entitat social de 35 anys d'història en el barri de Sant Pere, Santa Caterina la Ribera, que al llarg de tota aquesta història ens hem dedicat a treballar per la formació de persones adultes, la inclusió sociolaboral, la mediació i la participació social, generant un teixit associatiu dins del territori i afavorint el treball comunitari i l'acció comunitària. A l'entitat hi portem a terme 3 programes, un programa de formació, un programa de mediació i un programa de participació. En el de mediació fem atenció individualitzada a partir del punt d'informació a persones no immigrades i tot el tema d'apropament a la diversitat cultural. En el de formació incidim en el tema de la formació en les llengües vehiculars i en la participació incidim en tot el que seria el compromís social cap a fer una escola de participació. El projecte estrella de l'entitat és el projecte d'immersió sociolingüística. És un projecte que l'objectiu és la inclusió sociolingüística de les persones immigrades que arriben a la ciutat de Barcelona. Atenem al llarg de l'any a unes 600 persones que les ensenyem llengua catalana i castellana com a llengües vehiculars i també donem formació a les persones que no saben llegir i escriure i que s'incorporen al món lector. Per altra banda, l'important seria l'atenció al coneixement de l'entorn que fem mitjançant el coneixement de la llengua per donar les eines suficients perquè les persones hi puguin funcionar com a ciutadans i ciutadanes en dret en la nostra ciutat de Barcelona. ACATI es una organización que nace en el 2003 a partir de refugiados y migrantes LGBTI. Somos una organización que nace para autogestionar las necesidades y en ese punto buscar este cruce de realidades entre diferentes situaciones que tienen las personas refugiadas y migrantes en la ciudad. Los servicios que ofrece ACATI se basan en las necesidades de las personas refugiadas e inmigrantes LGBT, sobre todo acompañamiento, y en ese acompañamiento surgen el asesoramiento legal, el asesoramiento psicológico y servicios como pueden ser los que necesita una persona para pedir asilo LGBTI. Un proyecto de especial atención es el que desarrollamos en prisiones. Este proyecto está encaminado a acompañar y atender a personas LGBT que se encuentran privadas de libertad y tiene un sentido especial en la atención a personas trans. Este proyecto se desarrolla a partir de pares, pero tiende a trabajar no solo con las personas LGBT, sino con todos los internos y además con el personal que se encuentra en prisiones.